ànim, ànim, defensem els nostres drets. Oh, ànim. Bon dia, 28è dijous, que ens trobem, el tercer, cadascú de casa estant. Crònica dels darrers 7 dies, evidentment ja podeu suposar, dominada pel Covid-19. Tot i això veurem com l'actitud del govern espanyol i també de la judicatura espanyola continua sent la mateixa respecte a Catalunya i els presos polítics. Divendres 27 de març, nova víctima mortal del Covid-19 a Catalunya Nord. El total és ara de 9 morts, hi ha 113 persones hospitalitzades. I divendres també el govern francès allarga 15 dies més el confinament fins al 15 d'abril, com a mínim, diu el primer ministre. Dissabte 28 de març, el govern espanyol rectifica i decreta el confinament total amb el cessament de totes les activitats no essencials, una de les mesures que el president Torra havia demanat feia ja 15 dies. Diumenge 29 de març, segons l'Agència Regional de Salut, la setmana s'acaba amb 128 persones hospitalitzades pel Covid-19 a Catalunya Nord i amb 11 persones mortes, 2 aquest diumenge. Des del començament de l'epidèmia, 50 persones infectades pel virus han pogut sortir curades de l'hospital. Dilluns 30 de març, el Sindicat de Llogaters de Catalunya convoca una vaga de pagaments de lloguer a partir d'aquest dimecres. Diuen que només a Barcelona tenen notícia directa de 8.000 casos de persones que no podran pagar la mensualitat del pis on viuen perquè s'han quedat sense ingressos o els han baixat moltíssim. Dimarts 31 de març, el prefecte anuncia que el toc de queda a Perpinyà s'allarga 2 setmanes més, fins al 15 d'abril. I la consellera de Justícia de la Generalitat, Ester Capella, explica que estudien la possibilitat de deixar que alguns presos, entre ells els polítics, puguin passar el confinament a casa, tal com recomana l'Organització de les Nacions Unides pels Drets Humans, i el Tribunal Suprem espanyol amenaça. Diu que, si s'autoritza, identificarà els funcionaris que ho han permès per investigar-los per un delicte de prevaricació. Dimecres 1 d'abril baixa el nombre de persones ingressades a l'Hospital de Perpinyà pel Covid-19, de 129 el dimarts a 114 aquest dimecres. Vet aquí, doncs, aquest és el tercer dijous que fem cadascú a casa seva. Paciència i fins dijous que ve ens cuidem tots. Ànim, ànim, omplirem tots els carrers. En diuen justícia d'aquesta brutícia.